Avui, el Fricandó Matiner. I avui, de fet, vull parlar-vos del fet de fer-se gran i de fer balanç d'aquests 33 anys que faig avui. Molt bé. Vale? A veure si entre tots aprenem alguna cosa, també. Clar que sí. I m'agradaria que, si teniu alguna cosa a dir, hi foteu cullerada, vale? Vale, estupendo. Avui, fricanderos, fricanderes, la meva alopècia i les meves ulleres de no dormir comencen a tenir una mica més de sentit. Perquè ara a Tinder hauré de posar-hi que tinc un any més. Fa 33 anys que la meva mare havia acabat de treure una boleta de 5 quilos i escaig de dins seu. Perdona? Sí, el que sents. Sí, sí. Apuntem el que sents. 5 quilos? I ara gros, ja. Més de 5 quilos? No, per després tenir aquesta estructura actual, codinazo. Tu creus que podria néixer com un cigronet? Un codinot. Ai, és que abans els nens, això ens ho pot dir una comadrona? Fa 30 anys pesaven més que ara. Que ara surten raquítics perquè feu aquesta alimentació d'embaràs que no... Bé, en fi, no hi entenc res. No, però ara us controlen molt l'alimentació, sí o no? Sí. Jo crec que abans no era així. No tant. Va, ja està. Tu tampoc la controles, eh? Bé, la meva mare estava hospitalitzada, calla, i toca la guitarra, i li portaven flors a l'hospital. Oh. Es veu que era gordet, peludet i no gaire maco, eh? Molt lluny de l'estil nòrdic que triomfa entre els nadons. Potser és per això que mai vaig protagonitzar un anunci de Dodotis. Del meu naixement s'explica que el primer que vaig fer va ser emetre un raig de pipí a la cara de la infermera. Aquella devia ser la meva manera de saludar i de cridar l'atenció, una cosa que sempre m'ha agradat, ja ho sabeu. Fer pipí a la cara de gent, o no? El què? Sempre t'ha agradat fer pipí a la cara de la gent? Sempre. Vale, vale. Constantment vaig pels carrers de les ciutats pixant-me la cara. Què dius, Aniol? El més curiós del cas és que més tard de gran he tingut un parell de xicotes al sector de la salut. Sí? Vull dir que no s'ho van dir les infermeres que jo feia aquest tipus de coses. A mi m'agrada fer anys perquè m'agrada la festeta i els aniversaris són una bona excusa per muntar un bon sopar. O liar els teus amics a fer coses que no fas normalment, perquè és un dia especial. I des del triomf de les xarxes socials, la llau de felicitacions s'agraeix i fa que sembli que hi hagi molta gent que t'estima. Però tots sabem que en realitat no és així. Avui m'agrada aturar-me i fer balanç de les coses que he après durant aquests 33 anys. Per exemple, entendre que no em pot tocar la loteria perquè a la vida ja he tingut molta sort en pràcticament tot. Oh. Oh, que bello! Molt bé. També he après que res és gratis i que les coses que vols cal sortir a buscar-les. Molt bé. Que al llarg de la vida coneixerem moltes persones i que és de burros deixar, perdre o escapar aquelles que valen la pena. Molt bé, sí, sí. De sí. La mateixa manera que has d'obrir la porta a aquelles que no valen la pena. Correcte. Que si és veritat que la vida és un regal, l'hem de saber gaudir, perquè les desgràcies venen soles, però que tot i així, quan arriben, cal relativitzar. Sí. Que val més demanar perdó que permís. Molt bé. Que la família sempre hi és i que l'hem de cuidar, perquè a vegades són els primers que s'emporten els tasques, la família, quan són els que estan allà. Sempre, sí o no? Sempre. Sí. Que hem d'encaixar les derrotes i degustar els triomfs. Molt bé. Que hem de ser nosaltres mateixos. I que no es tracta de fer molts anys, sinó que els que visquis siguin de qualitat. I que pensis molt bé, en això. Tio. Per molts anys, molt bé, Ernest. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.